els dies de la setmana. Dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Avui és dijous. Ahir va ser dimecres. Abans d'ahir va ser dimarts. Avui és dijous. Demà és divendres. Demà passat és dissabte. També podem dir demà serà divendres, demà passat serà dissabte. Sigui com sigui, comença el cap de setmana.